Sí, la idea és que les estrenes es vagin incorporant a poc, i Emergències encara a mitjans d'octubre. Jo crec que nosaltres els Emergències, perdona, Aeroport. Després d'Aeroport tenim... El 4 d'octubre van dir que acabava. Sí, doncs tenim 2 programes més, no? És que no sé si els hem anunciat o no. El Foraster, que tenim capítols, que encara ens queden capítols nous, parlo. Vale. Aquesta temporada, la 5a temporada encara. Sí. Són especials? Sí, perquè en vam fer 17 o 18. Em sembla que queda un especial i 5 o 6 pobles més. No sé ara exactament, em sembla que són 7 capítols que ens queden. I aleshores tenim un altre programa sobre la son, que tenim 3. Això també és un altre objectiu que tenim, que no sempre n'hem de fer 13. Perquè si tenim un programa i tenim el dubte de si ens funcionarà, digues, a veure, fer 13 facilita la producció, perquè tu no li pots dir a la productora, no és el mateix dir-li posa tant per fer-ne un que posa tant per fer-ne 13, a l'hora de crear equips, de despeses, etc. No? Sobretot això, si és un programa de plató, es veu claríssim que un programa de plató només has d'amortitzar el decorat, per dir-ho d'alguna manera, no? Però vaja, en el tema, sí, la idea és aquesta, és desestacionalitzar i que no necessàriament hem de fer 13. Fora de carta ha estat un programa que ha estat, ha hagut la polèmica de si això estem fent com les privades. Aquí hi ha una aposta molt clara que nosaltres volem fer, que és l'aposta pel late amb la mesura de les possibilitats. Es volem fer un programa amb una producció mixta entre nosaltres i la productora, Magnolia en aquest cas, amb uns recursos més o menys, ja té recursos, però no és allò que diguis el happy day, per entendre'ns d'alguna manera, no? Què ens està passant? Ens està passant alguna que sabíem que ens passaria, 2 coses, crec. Els personatges més dolents, dic en el bon sentit de la paraula, que es barallaven més, estaven en els primers programes, i clar, tu ve ganes de veure el fora de carta per veure també aquells personatges com han reaccionat després, no? I segona, una cosa que ens està afectant menys del que esperàvem al joc de cartes, però que també ens afecta, creiem que en aquest cas clarament el fora de carta, és que la competència juga i Supervivientes estan molt forts. Aquest debat, de fet, el director del continguts de la productora que ens el fa és el que feia el debat de Supervivientes, saps? Que el feia Telecinco. Aleshores, què hem intentat fer nosaltres? Hem intentat adaptar una mica a la catalana. Bueno, és que la sigla de TV3 és ser líder, no qualsevol preu, però tampoc renunciar-hi perquè i tampoc volem ser els guardians de les agències de televisió del món, però ens hem de saber jugar-nos. Nosaltres podem fer un joc de cartes perquè podem fer un trinxeres. Llavors l'estratègia una mica és aquesta, no? O sigui, uns productes ens compensen l'altre. El joc de cartes és entreteniment pur i dur i el fora de cartes és un debat d'entreteniment i tenim altres productes com jo i el Sense Ficció va fer un 11 i pico, saps? Hòstia, doncs això estem orgullosos, però hem de poder combinar documentals, els programes com la gent normal. Clar, i són el prestigi de TV3, som l'única televisió que posa documentals, l'única televisió d'àmbit, des del que hagi l'estat, que posa documentals a les 10 de la nit. Ara, vivim el món que vivim i hem de poder fer entreteniment també pur i dur. I això és una mica el que intentem. I per això també intentem allargar. I si podem fer-ho amb altres productes, ho farem. Què volem fer? Allargar la nit i també no tancar-nos sempre a fer el 30-50, 30-50, 30-50, 30-50. Això una mica el que hem fet és 30-50-50 amb el fora de carta. Ara estem plantejant-nos fer formats de 50-50, en lloc de fer 30-50. O sigui, el que no volem és tenir una graella tancada. No volem tancar-nos a productes, ens encantaria que això de 2 hores no hagi de ser només el dissabte a la nit, pugui ser un altre dia, no? Estem treballant com a concepte. Ja ens va dir també de vegades i plantegem això de programa i programa complementari. Nosaltres tenim un programa amb Merlí, que es dirà Merlí, no sé si dirà Merlinari, que és un programa de nous formats que estrenarem després de Merlí i que tenim bastanta confiança en aquest programa, vull dir, perquè gira al voltant de l'univers Merlí. Ara, també en sèrie no ens ha acabat d'anar, ja sabeu que en aquest joc que aposten en certes algunes i altres no, no? Llavors el que volem és aprofitar que tenim Merlí, fer Merlí, Merlinari, Merlí 2. Clar, aquí et cal un Cracòvia per allargar més o no, bueno, això és el que hem d'acabar de veure, no? Tu l'APM et fa un 14 o un 15 perquè decideixes invertir la teva nit veient l'APM i el Foraster i dius, bueno, perquè l'APM és un bon programa i ja el miro, però depèn que tingui darrere, l'APM no et fa un 15.
A veure, els informatius hi ha algun producte desgastat, bueno, hi ha alguns que s'han canviat, tot un món que ja no hi serà. Si per informatius dius tenes, van baixar i han tornat a remuntar. El TEN en comarques està un pèl desgastat, doncs el que intentem és renovar-lo. Informatius té un problema també de recursos, que se'ls gira molta feina i té un problema limitat. Però un 324 més que audiència ens emporta incidència i prestigi. És un molt bon programa. A veure, la meitat de les realitats augmentades, a més, s'han començat provant el món 324 i ens agradaria que continués. Mira, ara no. No, ja puc avançar que al setembre no n'hi haurà. No, si al late no renunciem, i per això estem fent lates, el que passa que més que un programa dilluns i dijous de late, ara estem mirant de fer allargar la nit en programes o continuacions de programes. O sigui, un late com a tal de dilluns a dijous, a la nit no el farem al setembre, saps? Que no sé, vull dir que no és que hi renunciem, és que tampoc estem en disposició de fer-ho ara.